agrair molt aquest premi que, sobretot a la llibreria Ona, ens dona més forces per continuar amb aquesta lluita, perquè és una lluita de només vendre llibres en català. Abans dèiem que potser hem millorat molt, i és cert que s'ha millorat, però jo diria que realment aquests últims anys anem bastant enrere. Últimament sembla que s'està posant de moda entre els catalans i uns catalans, diguéssim, habituals lectors de català, que s'està posant de moda llegir en castellà. Aleshores, això ho hem notat darrerament, per tant vol dir que l'esforç encara ha de ser més gran i acompanyats de tots vosaltres, i que aquests premis ens ajudin a tirar endavant, a conservar aquesta actitud de només vendre llibres en català. Moltes gràcies i res més. Que és una de les peces fonamentals de la revista des del desembre del 1961, quan va néixer. Estic molt contenta de ser avui aquí en representació, jo diria, de centenars de persones que han fet possible que la revista naixés i que continués amb molta força, i això ho podem dir molt contents i molt feliços perquè realment continuem tenint molta força, molta presència, tanta que fa 3 anys vam emprendre una nova aventura amb una revista per més petits que es diu El Tatano, i nosaltres mateixos ens vam quedar parats de l'èxit que ha tingut. Això és possible realment per tot aquest esforç de tantíssima gent que creu en la revista, que hi ha cregut des del principi, i que ha cregut sobretot que fer una revista ha de ser una cosa feta professionalment, amb la idea de fer una empresa que fes la feina que havia de fer, d'una editorial normal, i que això era normalitzar la llengua des del principi. Aquesta idea va ser des del 61, la normalització va venir a poc, però jo penso que estem en un bon moment, malgrat totes les dificultats. I un premi com aquest ens dona empenta, ens ajuda, i jo crec que ens ajuda una mica tots plegats. Gràcies. De la llengua. Mirem que la llengua sigui viva i genuïna, i alhora procurem em va fer allò típic, com es diu vostè, jo treballava el temps, aleshores, com es diu vostè, Vicent Partalta, comença l'entrevista, comença a parlar, va articulant un discurs molt profund, com podeu imaginar, i de sobte diu, ja ho tinc, un partal és una bardissa a l'Alt Pirineu, a la vall de no sé què. Vaig quedar absolutament engarrativat, vaig pensar com és possible que aquest home pugui fer 2 treballs simultàniament, anar parlant amb mi i anar passant fitxes, i segurament és una de les entrevistes que més recordaré en la meva vida, perquè vaig quedar francament... De signatures. El projecte de llei es presenta a la mesa del Congrés Espanyol, avalat per un grup de persones de reconegut prestigi que fan d'impulsores del projecte, i a partir d'aquest moment es disposa d'un màxim de 9 mesos per recollir un mínim de 500.000 de signatures vàlides en el conjunt de l'estat espanyol. Qualsevol persona, per tant, que tingui passaport espanyol pot col·laborar en la campanya molt senzillament, fent-se fedatària. La persona que recull signatures es diu fedatària, que vol dir que dona fe de les signatures recollides, que siguin reals, i simplement ha de fer 3 passes. Primer, apuntar-se als llistats que teniu a fora, o una tauleta just a l'entrada. En segon lloc, esperar que ens posem en contacte amb vosaltres i fer-nos arribar una fotocòpia del carnet d'identitat al seu degut moment. I tercer, començar a recollir signatures entre les persones amigues i conegudes. L'organització de la campanya així mateix proporcionarà un manual pràctic del fedatari
i els fulls de signatures i us resoldrà. Estou molt contenta d'haver rebut aquest Premi Joan Corominas, perquè és un gràcies a tota la feina de 15 anys que jo he fet al Centre Maria Montessori. Jo estic molt contenta.